Bon dia a tots, manco a u. Soc un valencià cabrejat. Avui vull parlar d'un tema que molts no menen i desconeixen, el codi QIZO per a les llengües. La llengua valenciana està ferida de mort perquè no té este codi QIZO. El codi QIZO és un estàndard internacional que se fa, entre unes altres coses, per als idiomes. Com a curiositat, l'agència que els aprova està als Estats Units. Bo, totes les llengües tenen o haurien de tindre aquesta codificació, ja que sense ella ninguna a nivell internacional pot participar, per exemple, en el traductor de Google. I què passa en el valencià? Que no té codi QIZO. Per tant, no veurem el Facebook en valencià o en Google o en altres moltes aplicacions. S'ha de saber que per a obtindre el codi QIZO no és necessari tindre milions de parlants, perquè, entre altres llengües, l'aragonès té el codi QIZO, una llengua tan respectable com el valencià, però molt manco parlants. I per què no té codi QIZO? Per què no té codi QIZO? Fa anys se va demanar, però clar, el senyor de l'ISO, al estudiar la documentació, va dictaminar que com el Tribunal Suprem i abans el mateix Constitucional podien nomenar al valencià com a català en l'àmbit científic. Per tant, havien sentat jurisprudència en contra del valencià com a llengua independent del català. Qui hauria de demanar l'ISO per al valencià són els que creuen que és català. Toca't els collons. Per això, mentre es mantinga governant el pancatalanisme o el pancaespanyolisme del PP, no tenim res a fer. I qui té les competències? Preguntareu. L'AVL, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, con la seva llei i posterior documentació acredita, són pancatalanistes i, a més, usen el codi QIZO de la llengua catalana. No volen un ISO per a la llengua valenciana. Mentre que l'autoritat competent la tinga una institució que nega la mateixa existència diferencial de la nostra llengua, els informes que presenten davant d'organismes internacionals seran negatius. Quan siguen consultats ja saben el que diran. El valencià és català. Per tant, és com si el nostre idioma no existira, no té reconeixement internacional, no té divulgació, no té difusió. I les autoritats acadèmiques, universitàries i legals són les que permeten aquest menyspreu intolerable. És necessari desfer-se d'aquesta institució que el PP crea i blindar en el pacte del Majestic. Per a això hem de votar a una força nacionalista i valencianista que l'elimine del mapa. La solució, vos agrade o no, és política. Per acabar, codi QIZO s'ha demanat diverses voltes. També se sap que algú el va demanar. No va demanar un codi QIZO propi, sinó un subordinat al català com a mal menor. Lo de sempre, viure agenollats. Per acabar, com digué Ernesto Che Guevara, més val morir dret que viure agenollat. Au, cacau.